Exposicions de pintura, hi ha tres temàtiques. Els cels, que la primera part on vaig començar, hi ha cels de diversos llocs del món, hi ha cels d'Àfrica, hi ha cels de la Índia, hi ha cels d'aquí, lògicament, de Tailàndia, i bueno, el que captura dels cels i el que fa que me'ls miri en profunditat és la seva profunditat, els seus paisatges que hi ha dintre d'un cel a vegades, el seu ritme dels colors i formes i la seva efemeritat. Després l'altra temàtica és l'aigua, que per mi té com molt misteri, els reflexes, què és el que és un reflexe i què és una realitat, el que està dintre i el que està fora de l'aigua. I per últim, en aquesta exposició, l'altra temàtica que hi ha és les textures, que les tracto a partir de vistes aèries. És el tema amb el qual més fàcilment m'he vist per tractar i per expressar d'alguna manera les textures. Llavors és amb materials, perquè també em permet tocar, i és així com he descobert, perquè una altra cosa és que per mi la pintura, cada quadre és una espècie d'investigació. No? No sé mai com arribaré, acabaré un quadre, com arribaré a aconseguir unes coses, sempre és algo investigat. Si mirem enrere, jo he fet exposició, la primera de totes a Ribes de Freser, en el 2015, després amb això bueno, vaig fer la comarca del Ripollès, després a la Garrotxa, he fet algunes col·lectives amb un grup de pintura de, no sé si us sona, la Casa Cacolar, que va començar allà i continua d'alguna manera una trobada anual a la Garrotxa. Aquest any passat vam fer una a la Garrotxa i una trobada aquí a Barcelona. També he fet exposició a Badalona i de col·lectives, algunes a Barcelona, alguna més. Ara de moment no ho sé, la intenció hi és, però sí que muntaré el taller perquè bueno, m'és molt difícil estar en un lloc una temporada i no pintar, no puc, ja no puc estar sense pintar. I llavors pues, suposo que això donarà els seus fruits i tornaré a demanar aquest espai perquè m'encanta i si en surten d'altres, doncs també.